Hola, ¿qué tal? ¿Qué pasa? A ver, déjame reubicar todo plegado aquí. Que voy a morir todo el último día. Vale, más o menos, ¿no? Aquí, más o menos. Vale, doncs avui jugarem. Suposo que jugarem a diverses coses, però per començar... Per començar provarem les dos demos o minijocs, o no sé com dir-ne, de l'aniversari, del 60è aniversari de Sega. Mireu. Poing. 60è aniversari de Sega. Tenim el Golden Axe... Golden Axe. Un prototip cancel·lat. I el Streets of Komurocho, que és com una mescla de Streets of Rage i Yakuza. O sigui, és un Streets of Rage amb personatges de Yakuza. I, bueno, a veure. Crec que començaré pel Golden Axe. O l'Streets... No, començarem per l'Streets, que és el que tinc posat a... A la categoria. I després ja ho canviaré. A veure... Vale, doncs som-hi. A veure què tal, això. A veure el volum... Os del estudi del Yakuza, eh? El río... No sé què. Komurocho, Tòquio. Perdoneu, perdoneu, merda. Vale, que es va morir no sé quin paio de... Però que és molt fort, eh? Va morir no sé qui de la Yakuza i va començar a haver molta violència i només ho poden parar el Kazuma Kiryu i el Goro Majima, que són els personatges principals de Yakuza. A veure, options. Mira, volumen ho baixarem una mica perquè així puc ficar en volum normal. Vale. Pantalla completa, sí. Vibració, sí. Set case, a veure. Està... Només me les indica amb teclat. Ara, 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 em mando. Vale. Som-hi, som-hi. Yeah, és la mateixa banda sonora que... Similar a la de l'Streets of Rage. Ui, ara un tercer personatge, eh? Va, començarem amb el Kiryu. Vale, és el mateix personatge que si fos l'Axe. No. All right.
Merda, consumeix molta vida, eh, l'atac especial. No em doneu por més ni res, tio. Però estic acostumat ara al... al control de les Triple Rage 4. Una poma, sisplau. Vale, vida a tope. All right. Com es llança? Ah, mira, ja està. All right, som-hi. Vinga. Jo volia l'espasa aquella que sortia. A veure, te'l tiro al cap. Toma. Té, home. Ei, hola. No. Ei, home. M'ha rentat la vida, tio. Amb dos punyalades. Tenia, home, tots en fila índia. Ui, aquell té pinta de jefe, eh? Wow! No, una vida menos. No, no, no. No, volia la... el botiquín. Puta merda. Bueno, mira, no passa res. Què ha passat? All right. Vine, vine, vine. Vine, vine per darrere. Bueno, pues no vinguis per darrere. Hola! No m'esperava la cega d'aquesta. Una pometa, sisplau. Ah.
Mira, com s'està fotent un... que és una birra, un cubata, què és això? No, aparta't, aparta't. No! A cascarre, cabrón. Vale, vale, ara sí que arribem al jefe, eh? Com va parir, me fundeixen les vides com... La mare que va parir. He d'agafar la vida aquella. No! Vine, vine al centre de la... de la pantalla... Ja te tinc, xaval, ja te tinc! No! Merda! Va, que et vull agafar amb l'especial, te mataré amb l'especial. Boom! Round 1 clear! Round 2 start. Merda, tio, merda. Quan salto et xoco amb la cosa aquesta. Encara li queda molt... Zack Sato. Chino de la màfia que es diu Lee. A veure, veniu, home. Es queden al bord de la pantalla que no hi puc, no el puc atravessar. Veniu cap aquí. Ei! Vinga, especials! Vinga, especials! Venga, go, go, go.
Ah, merda, m'he equivocat de botó. Dona-me vida, sisplau. Tenia la vida allí, tio. Home, vine. Algú us va parir, he perdut una vida inútilment. Ara n'hi ha un? Ja, la patada no fa gens de mal, eh? Fa igual de mal el meu cop de puny que una patada voladora. Hòstia puta! A cascar-la, cabron! Nada. Estic repetint l'escenari, no? No entenc. No! M'he agafat sense voler la... On estàs, cabron? Bé, home. Ara sí que necessitaria una curació, sisplau. No! M'he equivocat de botó un altre cop. Aquest taburet ha d'haver una curació, tio. No, bitllets no, vull una curació, sisplau. Ara. Ah!
cascar-la. Vale. No entenc per què estic repetint escenari, si m'ha dit Stage 2. M'ha pegat. El Mindundi aquest m'ha pegat. Funky Playstar. Increïble videojugador. Què passa, Funky? Bon dia. Come on! No! Ja comencem, ja comencem. La mare que et va parir. Cabron. Oh, se'ls para. Fill de puta. No! I me mata. Que ja et tenia. La mare que et va parir, home. Per voler matar-lo més especial. No entenc per què em diu. Vaig fent round 2, round 3, però són els mateixos escenaris. Espera, que està... Ah, vale, vale, que estic augmentant la velocitat, la dificultat. Ara ho pillo. O sigui, és el mateix escenari, però... S'ha tret la samarra, és més útil a l'hora de barallar-se. Aquest té més 5 d'intel·ligència i més 3 de mini. Ai, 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 ai. Merda, merda, que si em toquen estic mort. On estan les meves pocions? No! La mare que em va parir. Funky Play està... Strike! Strike! He perdut una vida. Què fan? Qui vols uns Valorants o què? Funky Play està... Carambola com una tassa de palles. Carambola com una casa de pagès. Ara t'estava imaginant com si a la vida real tinguessis aquesta veu. Play está. B es semblante a la del bot. Es semblante a la del bot. No me creo. Funky Play está. Sobretot la entonació que li dono a les frases és lo més semblant. És lo més semblant! Hola! Molt parit! M'ha rentat la vida, eh? Bé, home, vés a pastar, fan.
Vés a pastar fang! M'emprenya que... El paio que té una superespasa i quan li prenc me surt un cono. És com si estigués censurat o algo. Mira, atac especial. Pam! Tu també, venga. A tots amb atac especial. Venga. I ara em curo. Bueno. No! Bueno, mira. Ai, mare de Déu santíssima. És que tinc al cap els controls del Street of Rage 4. No! Hola, però vaya pinyo, tio! No! I m'han matat, i m'han matat! Hola, tio, el del ganivet aquest. Tinc la vida fundida. No! Ai, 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 ai. Hi haurà una curació, no, aquí? Aquí, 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 a la curació. Uf! Hola! Està en ple sal. I... a cascar-la, cabron! A cascar-la! Cabron! Oh, no! Uf! He d'anar a la dutxa i dinar amb breu. Dinar amb breu? Però si són les 11, tio. Encara m'estic fotent el te del matí. Dino les 12, 12 i mitja, però... Què vius, a Finlàndia o què passa? Ah, vale, perquè treballes. Vale, vale. Jo, com que estic al paro, en el meu cap tothom està al paro, saps? What? Ai. Ara que et va parir. Funky Play està... Com Hi Hi Rebrot EM cancelaran les pràctiques a l'hospital i tindré temps per jugar.
No hay mal que por bien no venga, ¿no? Com diuen. Estic a punt de perdre una vida. Que just... No! Perdo una vida i just me dono una vida. Ja, ja, Funky, ja ho sé, ja ho sé. La gent ha de morir al Valorant, no... No a la vida real. Tens una katana una miqueta massa llarga, no? Hola, també salta i fa patades. Te puc matar tot així? Vaya. Ha sigut una mica... Però bueno, va. Funky Play està... Pomp el Trump i els de Vox que el van pillar. Potser podria viver molt. Però només una mica, ETF-lo. Jo crec que el Trump no el va pillar. Que era tot una... Una estratègia de les seves per... No! Necessito la vida, necessito la vida! No! La mare que em va parir, estava a punt d'agafar-la. No paren de sortir mindundis! Joder! No! Hola, vaya patada, tío! Amb aquest no li puc fer igual que a l'altre, eh? De no lo pegant allà amb el tempo. Hòstia puta! No! Ai, em queda una vida només. Bueno, dos vides, en realitat. Hòstia puta! Hola! Encara em matarà, eh? Última vida. Què? Character? Oh... Però em quedava una vida. Per no anar al debat? No, per poder dir que l'ha superat. I que el virus no és gran cosa. Ell es passa el dia venent
que lo del virus és mentida, que no és res de l'altre món, jo crec que ha fet veure que... No crec, vull dir, podria ser, és una de les teories conspiratòries. Que podria haver dit que l'ha pillat i que l'ha superat en una setmana, per dir que... Pues eso. A veure, provarem... A veure... Aquest és el que saltarà igual com la meva... amiga? Ah, és el mateix! I aquest?